Bon dia, avui parlaré dels empresonaments del vicepresident i els consellers. Ja fa uns quants vídeos vaig dir que, i si no ho vaig dir, ho dic ara, que això ja no em sembla una qüestió d'independència, em sembla una qüestió de dignitat. Crec que s'ha arribat a un punt, és a dir, sí, s'ha saltat la llei segons la Constitució, però i ells, el govern del PP, del Gobierno d'Espanya, s'aferra a això com a argument per tancar a la presó. Però és que estem parlant d'un partit, ja sé que no té res a veure un tema amb l'altre, però jo hi veig una relació directa. Estem parlant d'un partit que té oberts més de 700 casos de corrupció. Això també és saltar-se la llei, però sembla que ells no ho veuen igual, no ho sé. Que a dia d'avui hi hagi presos polítics em sembla surrealista, extrem, no sé, em sembla com un malson, que sembla que la bola no es pot fer més gran i cada cop s'hi fa més. I ja sé que sóc conscient que ens esperen mesos i fins i tot anys durs, que no serà fàcil, però és que ara més que mai s'ha de lluitar ja per la dignitat, no sé, perquè aquest govern t'està demostrant que a la mínima que facis alguna cosa que ells considerin inapropiada, actuen així, des del meu punt de vista, injustament, i no em puc creure, tot i que m'esperava que acabessin a la presó, per així com és el PP, que és el més trist de tot. El més trist de tot és que hi hagi gent, jo, una persona, una d'elles, que no s'hagi sorprès amb aquesta decisió. No m'he sorprès quan han decidit tancar-los a la presó. I això és molt trist.